Carrà Membana. Sì, sono mica pinturesco, perquè ens havíem queixat que la llengua que parlaven al vestidor era l'espanyol. I trobàvem lamentable que tota la comunicació interior fos en espanyol. I aleshores alguns van propugnar perquè es fessin unes classes de català, s'eduqués en català almenys els jugadors, amb un català, el català mínim, almenys. I quan parlo en plural em refereixo, incloc en el plural el Jordi Mir, que em va fer costat en aquest sentit i vam treballar plegats per aconseguir això. Vam trobar que almenys havien de saber contestar una entrevista de televisió sense dir cap barbarisme, i havien de poder firmar una dedicatòria sense cap falta d'ortografia. En fi, havien de parlar un mínim de català. I això no semblava problema perquè doncs, molts dels jugadors eren catalans, malgrat que no parlessin català, molts eren catalans. I això era irrealitzable des del punt de vista tècnic. Era irrealitzable perquè doncs, unes classes de català en els futbolistes quan? Al matí, abans de l'entrenament? Era impossible perquè estaven absorbits per l'entrenament que vindria ara i eren incapaços de seure's en una taula i davant d'una pissarra per aprendre a escriure «Bon dia, noi, com estàs?» i «Passi bé que cau a gotes». Ja es veia que no tenia sentit. I després de l'entrenament tampoc no tenia sentit perquè doncs estan cansats i la dutxa i les ganes de vestir-se i les ganes d'agafar el cotxe cap a casa. Era inviable. No podia ser allà. I aleshores van acordar una cosa, com que sempre hi ha uns descansos, sempre hi ha uns de la plantilla que ja se sap que no jugaran ni diumenge ni l'altre, o no sé, jo que hi ha un calendari establert, jo no tinc una idea exacta. El fet és que cada setmana hi havia uns jugadors que eren lliures i van acordar començar amb aquests. Començar amb aquests i justament amb els catalans. Hi havia, perquè això és una paradoxa, hi havia jugadors catalans nascuts a Santa Coloma de Gramenet, per exemple, que no parlaven català. Ni, ja no cal dir que no l'escrivien, ni l'entenien, ni el llegien, però ni tan sols no el parlaven col·loquialment. I van decidir començar les classes de català amb aquests jugadors. I en van triar tres, dels quals dos van quedar en ferm i venien aquí a casa mateix i van venir molt poc temps. La veritat és que van venir molt poc temps perquè doncs, no els interessava gaire, s'hi avorrien molt i xicots joves que es guanyen extraordinàriament bé la vida, això encara no ho acaben de digerir del tot, venien amb uns cotxes extraordinaris que aparcaven aquí al davant i doncs els agradava més entretenir-se amb les minyones i fer una mica de broma amb elles, que no pas pujar a la classe d'aquell senyor de l'ull tapat, oi, la classe de català d'aquell senyor. I és clar, doncs això perdia interès i un dia ho vaig plantejar, com us ho estic plantejant ara, ho vaig plantejar honestament a la junta directiva i els vaig dir que em semblava que perdíem el temps tots plegats. I doncs es van acabar les classes, es van acabar amb la mateixa empenta que havien començat.